Que no es prou. Es cochineres. Agarro la pala. Fes algo. Fes algo, va. Vale, ya está. Agarré una pedra. Soc lo cuiner que pot anar amb gorra i sense gorra. Fue tot s'agrava, Perquè el pèl no em caurà. Aquí n'hi ha un altre, aquí tenc. Aquí n'hi ha un altre. Està la Delfi. Fes algo. Tasta, a veure. Ojo la sal. Ojo que ni cabrà el suc. No està salada, està bonic. Nos arribarà un moment que cada vegada sortiran més cors de com és el mar. Thank you.
part de sondeig, eh? Pasa, pasa. Tremendísimo. No.